Només vull comentar una cosa. Primer, la presentació està penjada a la web de l'escola a partir d'avui. Vull dir que qualsevol persona que el vulgui agafar-la, he vist que feien fotos, això, pues, la pot treure de la web, del web del, de l'escola, repeteixo. Ara, que anem una mica malament de temps, no sé si algú vol fer alguna pregunta respecte al que s'ha presentat. Com hi ha sessions específiques posteriorment, vull dir que es desenvoluparà una mica més el que s'acaba de dir ara, si no és una cosa molt específica, si es vol alguna cosa general o alguna pregunta, la podem fer ara. Val? Aquí, ah. Sí, perdona, sobre l'aplicació que has comentat, que esteu preparant, si una entitat té una aplicació... Si té una aplicació pròpia i l'adapta, això també és possible o tots haurem de fer servir l'aplicació que esteu preparant? El que busquem amb aquest sistema informàtic corporatiu és una mica facilitar el que és el compliment del pla com a tal. Vull dir, si realment en aquest sentit no és que establim necessàriament que tingui que ser un sistema corporatiu, perquè no es determina així com a tal. Per tant, en principi no hi hauria problema. Mentre s'adapti al pla, nosaltres en principi no posaríem cap problema. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Llavors, com d'alguna manera ens hem passat 10 minuts de l'hora, voldria agrair abans de res la vostra assistència, tant la directa com la remota que tenim. Espero que hagi sigut útil la finalitat d'aquesta presentació, que és conèixer una mica per sobre el pla. Les sessions que fareu ara, com hem acabat una mica tard i així que tothom pugui fer una pausa, vale, la començaríem un quart d'hora més tard, no? Més o menys. De manera que en comptes de les 11:30, pues, faríem menys quart, començarien les sessions específiques. Així donarà temps també a tothom a fer un cafè o alguna qüestió. Reitero les gràcies per l'assistència. Molt bon dia.